Majoral Joies ja portem uns anys dins de l'Associació Catalana pel Foment de l'Economia del Bé Comú, Associació Catalana, i en principi, doncs, per unes raons de coherència, bàsicament, després de tants anys també internament de fer servir el balanç del bé comú no tant com un informe simple, sinó com pràcticament un quadre de comandament. Doncs això ha fet que ara ja ens decidíssim potser a fer comprometre'ns més amb l'associació, mirar també d'ajudar-la perquè està en un moment de canvi i que necessita professionalitzar-se i per coherència hem fet aquest pas d'esponsoritzar aquest acte i això, i també que ens serveixi per explicar el que hem fet durant aquests anys d'aplicació del balanç del bé comú sense publicar-lo, no hem publicat per res. Ara serà la primera vegada, ens estan auditant el que és el període 2018-2019 i en principi a partir d'aquí serà el primer balanç que publiquem i que estigui auditat.